Ho anunciàvem al principi d'este informatiu, anem a parlar d'horchata valenciana. Per a parlar d'aquest tema tenim Antonio Gimeno, que és president del Consell Regulador de Denominació d'Origen Xufa de València. Bona nit, Antonio, benvingut a Set al dia de nou. Bona nit. La pregunta és obligada, com ha anat l'estiu? Pues l'estiu me'n prengué molt mal per culpa de l'oratge. Els mesos de juny, març i juny van ser prou plujosos i prou frescos, però els mesos de juliol i agost han sigut rècord, han sigut espectacular, i a dia d'avui estem prou millor que l'any passat i esperem que acabi millor encara. Arribareu a tindre por en aquest principi de temporada? Pues la veritat és que quan me'n pren una llegina, el dia que passa no torna, i això fa que un poquet t'acollonis, estigues un poquet assustat, però la veritat és que ha reaccionat el temps, la calor ha vingut, com tots heu pogut comprovar, i això ha fet que el consum se reactive i els mesos de juliol i agost han sigut completament rècords. I com se presenta l'hivern, entonces? Perquè pareix ser que, segons a lo millor tenim entesos, els que no en tenen de xufa o d'horchata, és que la temporada s'ha acabat i fins l'estiu que ve ja no es consumís ni més xufa ni més horchata. No, a veure, nosaltres tenim una temporada alta, que és els mesos de l'estiu, precisament perquè el nostre producte és una estrella quan se pren en una terrasseta, al calor, en companyia d'algú. Dolceta i fresqueta, no? Dolceta, fresqueta, i això se fa en els mesos de calor, quan se pot estar a la fresqueta. Però, a més de l'horchata, tenim altres productes. Inclús la mateixa horchata estem promocionant el gastar-la d'altres formes que no siguin només en la terrasseta. La horchata o la xufa? Les dues coses. En el cas de la xufa, per a fer altres coses, i en el cas de la horchata, se pot prendre com una llei vegetal durant tot l'any en casa, que si no se li añadeix molt de sucre, se compra una baixa en sucre. És un aliment supernatural i superbo per a aquelles que vulguin potenciar la bona alimentació, l'alimentació sana, però és que, a més, estem potenciant des de la DEO tots els usos de tots els altres productes, però també de l'horchata, sobretot en cuina. En cuina, l'abanico de possibilitats és molt ampli, no? Molt versàtil, la xufa? Sí. De fet, podem prendre-la en calent, en un arròs en vez d'englet en horchata, o podem fer-la en un postre, com pot ser un flan d'horchata, o ara per a Nadal per fer unes torrijas d'horchata. En cuina, l'horchata és superversàtil, se pot utilitzar com qualsevol llet vegetal en qualsevol cuina, i ja vos dic, ara en calent podem fer-se un xocolata en horchata en vez de llet, podem fer-se un bombón en una horchata condensada que va estar espectacular. Totes aquestes coses són les que pretenem un poquet ensenyar-li a la gent i divulgar-les per a que se coneguen, perquè l'horchata està molt encasillada, ja vaig dir, en la terrasseta i en l'estiu. Suposa que des de la DEO, des del Consell Regulador DEO Xufa de València, estareu lluitant i posant en marxa iniciatives precisament per això, per a desestacionalitzar el consum tant de la xufa com de l'horchata i mostrar les diferents opcions que se tenen a l'hora de consumir-les, no? Sí, des de la DEO, sobretot via xarxes socials, s'està fent una llavor molt important per a la promoció de l'horchata en tot tipus de cuina. També intentem que els restaurants i la restauració participen un poquet. Els teniu de costat a la restauració? La veritat és que està costant un poquet, perquè no n'hi ha aquesta cultura d'utilitzar l'horchata precisament en cuina, i és el que estem intentant fomentar i fer que la gent se doni compte que és una llet vegetal que se pot utilitzar de mil maneres. L'horchata, però és que a més tenim la farina de xufa, tenim les mateixes xufes, tenim l'oli de xufa, que es pot utilitzar en una gran gamma d'aliments, sobretot en cuina, clar. Antonio Gimeno, president del Consell Regulador de Xufa de València, enhorabona per la campanya d'estiu que haveu tingut i que vagi molt bé la d'hivern. Gràcies per haver vingut. Gràcies.